Un dibuix a carbonet i pastel titulat El piano surrealista és la darrera adquisició de la Fundació Gala Dalí. La presentada a Púbol, on s'exposarà fins al 30 de setembre. És una obra de l'any 1937 que forma part d'un projecte en el que Dalí va treballar amb els germans Marx. Dalí ja a l'any 32, quan els germans Marx estan fent Animal Crackers, diu que les pel·lícules dels germans Marx són l'evolució, el cim, el zènit de l'evolució del cinema còmic. I això ho diuen també els surrealistes. Llavors, a l'any 36, Dalí escriu a Harpo Marx i li diu que li vol fer un retrat. I alhora li envia una arpa, però és una arpa molt especial. Està recoberta de collaretes i els fils són de punxes de ferro. Llavors en Harpo Marx li fa molta gràcia i li envia a Dalí un telegrama. I li diu: estimat Salvador Dalí, he rebut un telegrama de Jo Forrestal dient que vostè està interessat en mi com a víctima. Emocionat davant la idea. El rodatge actual acabarà d'aquí a 6 setmanes. Si ve a l'oest, estaré encantat per ser empastifat per vostè. Tinc una contraproposta. Posaria per a mi, mentre jo poso per vostè, Feliç any nou d'un gran admirador de la persistència de la memòria. La pel·lícula s'havia de dir La dona surrealista, tot i que el títol inicial era molt més complexa: Girafes en amanida de lloms de cavall. Llavors el piano surrealista de l'any 37, és un dels dibuixos que fa per la pel·lícula Dalí. I el guió l'escriu amb els germans Marx. Llavors el guió de la pel·lícula, el manuscrit es troba al Centre Pompidou de París i una versió mecanografiada és a la nostra Fundació de Figueres. Aquesta obra té molta relació amb els espais que posteriorment es van reproduir als jardins del castell de Púbol. És interessant amb Dalí que ell desenvolupa moltes idees als anys 30 i després les repeteix, sigui el Teatre Museu, sigui el Castell de Púbol, sigui la Casa de Portlligat. O sigui que per mi el triangle dalinià és com la culminació d'unes idees que ell va treballant des dels anys 30. I per això em sembla especialment interessant. Ja dic que és un dibuix totalment connectat amb el cinema, amb Hollywood, amb la imaginació, amb el somni i també connectat amb Púbol. Per això, com ja us he dit, fins al 30 de setembre, que és l'època que tenim més afluència a Púbol, es podrà veure aquest dibuix aquí al taller de l'artista. Tot aquest imaginari el trobem en l'escenografia íntima que Dalí va realitzar per a Gala a Púbol, amb la font wagneriana i els xiprers com a protagonistes d'una vegetació espessa, un espai del que els visitants s'emporten records fotogràfics.